El Centre Cultural de Cardedeu va rebre el passat dissabte la 18a edició de la Gran Nit de Gala. La nit va estar protagonitzada per les exhibicions de ball de saló a càrrec de l'Escola de Ball Josep i Carme. Cada any, la Gran Nit de Gala basa el seu espectacle en una temàtica diferent. En aquesta ocasió, el fil conductor de la gala es basava en una història sobre una ràdio familiar anomenada Revival, que oferia als seus oients música dels anys 60, 70 i 80. Mentre s'anaven reproduint les diferents cançons de la ràdio, els alumnes de l'escola Josep i Carme entretenien el públic ballant al ritme de les diferents melodies que anaven sonant. Els ballarins van dur a terme balls com la bachata, el cha-cha-cha, el foxtrot, el vals, boleros o tangos, davant de la gran expectació del públic assistent. Per acabar la trobada, tots els presents van poder gaudir d'un aperitiu de coca i cava a la Sala Sarau i també es va fer el sorteig de la tradicional toia. Tot plegat va ser un espectacle del que van poder gaudir petits i grans.